Vam néixer doncs, en una època de que aquí a Celrà doncs, molta gent que participava doncs, en el teixit social, cultural, esportiu doncs, del municipi no trobava doncs, un partit polític doncs, que el representés i hem anat doncs, aplicant tot tipus de polítiques enfocades doncs, a mantenir tots els serveis públics partint doncs, de la participació ciutadana, de la transparència i de l'obertura doncs, a les portes de l'Ajuntament a tots els veïns i veïnes del municipi i a les entitats. Fent una oferta cultural molt àmplia o al servei de tothom a nivell econòmic, es reflectiria a nivell educatiu amb el manteniment de les quotes de les escoles bressol, es reflectiria amb la creació de l'oficina d'atenció municipal a les persones, el casal de la gent gran de Camponac. Allà on la Generalitat ha retallat a nivell d'aportació econòmica, l'Ajuntament hi ha posat els diners necessaris per garantir que totes les famílies puguin accedir sense problemàtiques en els diferents recursos educatius del municipi. Sembrem llavors. Fem arrels. Compartim els fruits.